La iglesia d'Artana és un dels monuments més importants que tenim, és un dels elements patrimonials més importants i ens estem plantejant explicar-lo un poc, fer la interpretació de la iglesia en aquest xicotet vídeo. Quan se va fer la iglesia? Sabem per un informe militar del 1561 que se va fer un poc preveient una guerra amb els moriscos d'un personatge que es deia Giovanni Battista Antonelli, que a tota la Serra Espada no hi havia ni cap creueta ni cap campana. Entonces se sap que no hi havia iglesia. Aleshores podem deduir que la iglesia és del segle XVII, que és el moment que s'expulsa els moriscos i venen els nous repobladors. El segle XVII va patir diverses transformacions. Conforme augmentava la població anava estirant-se per baix i estirant-se per darrere. L'església tenia un patrimoni molt important, però en l'any 1936, a causa d'unes qüestions que no venen ara a parlar perquè, en fi, parlem només de patrimoni, i aquest patrimoni, diríem, va patir un gran espoli. Se van cremar talles de sants, altars barrocs, un orgue, un quadre, entre altres, del pintor Ribalta, i tot això va desaparèixer i va patir molt. Després de la guerra també va patir una merma del patrimoni. Hi havia 2 púlpits i van desaparèixer, hi havia un estucat barroc i va desaparèixer, hi havia també un balcó on estava l'orgue, que l'orgue ja que dic que també va desaparèixer en la guerra, i també el van desfer, i també unes quantes capelles les van modificar per a fer una construcció interior més uniforme, però que no portava gran cosa al conjunt. Anem a pegar-li la volta a l'església a partir de la façana principal. De la façana principal només dir que respon al disseny que va fer l'arquitecte Joan Abril en aquell moment, és el que va dissenyar tota la reforma. Esta reforma se va inaugurar el 1896 i és tal qual, conforme la veiem en els plànols, que els plànols se poden veure en Artanapèdia, es pot consultar. L'únic que falta és una inscripció que deia Domus Dei Porta Coeli, i hi havia també una imatge del cor de Jesús que tampoc està. La capella del cor de Jesús va ser construïda després de l'església barroca. En realitat va ser l'últim que se va construir. Com se pot apreciar ahí dalt, és de 1757. Sabem que la va construir el vicari, un vicari que li diuen Joan Martí. Aquest vicari, que va fer això, va portar una neboda sí, al poble per cuidar-lo. I aquesta neboda se va casar i va crear una nissaga, que es diuen de sobrenom els vicaris. En fi, jo me sent molt honrat de ser part d'aquesta família. Si continuem a la volta a l'església, ja hem dit que el segle XVII mateix se va quedar xicoteta per la població que hi havia, va patir algunes ampliacions cap avall, cap on estem, i cap a l'altar major. Ja en el segle XVIII se va fer la capella del Cor de Jesús, que hem vist, i aquesta és la capella de la Comunió. Això se va beneir el 13 de juny de 1871. Així hi havia un forn de pa, una casa que era un forn de pa, i se va comprar i se va fer aquesta reformació. La solució que se li va donar a aquest mur és la que proposava la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles per a la façana nord, que és la última que s'ha restaurat, la que s'estava restaurant, i que deixa veure la pedra i que deixa veure totes les fases constructives del mur des del principi. Estem al que resta encara de la paret sud de l'església. O sigui, recordem que és la capella del Cor de Jesús, la capella de la Comunió i esta. Esta façana d'ací, a la meva dreta,
era una casa dels Casets, de la família Casets, que la van vendre en el segle XIX, i sobre ella se va construir esta part, que és la sagristia. Tota esta façana estava en pedra caravista, igual com la capella de la Comunió. El que passa és que els anys 50 del segle passat se va lluir en Portland. Va passar el mateix a la façana sud com la façana oest. També estava a pedra caravista i se va lluir. Hi ha que dir també en la façana oest que allí estava la làpida àrab, a una altura aproximada de 1,50 o 1,60 metres, estava allí i en un temps la van llevar amb bon criteri, crec jo, perquè allí s'haurà pogut malograr per algun acte vandàlic. Mossèn Emilio, en un llibret fet després de la renovació de la Iglesia a finals del segle XIX, conta que la Iglesia en el segle XVII tenia 27 metres de llarg per 7,5 només. El mateix segle XVII se va ampliar cap avall i se va ampliar també per l'altar major, 6 metres més. Això sumaria 33 metres, que aproximadament és la Iglesia actual. En primer lloc, cal dir que el que havíem dit de la façana sud i oest sobre que la paret estava pedra caravista però emblanquinada, ho podem veure ací, veureu totes les restes de blanquinat. Tan sols l'arcada de mig punt també estava emblanquinada però en blau. Dins d'aquest mur, que suposem que era anterior a l'església, al segle XVII, se va trobar un cementeri que estava més cap a l'oest de l'antiga edificació. Bé era un cementeri general o bé era un cementeri per als retorns o anterior, el que siga, però era un cementeri i això era una paret del cementeri. Per tant, nosaltres, aquestes dues finestres que se veuen antigues, creiem que no tindria sentit en una paret del cementeri perquè no se veu res. Podia haver un edifici anterior que justificara aquestes finestres. La cantonera és fabulosa, pareix que la cantonera és de 1895, l'ampliació que se va fer, i per els plànols de Joan Abril, de l'arquitecte, sabem que s'hi havia fet un raconet i llavors això seria un afegitó, ho van adreçar simplement. Les pedres són fabuloses, el cromatisme, la varietat de roca que s'ha treballat així és fabulós, mentre això, per exemple, o després veurem també les bases dels contraforts que tenen fins a 4 o 5 tipus de roca molt distinta i tots van arribar així. Així s'aprecia molt bé com damunt dels carreus estos, damunt de la cantonera, estava emblanquinat en calç. Així tot s'emblanquinava en calç. No hi havia una part per veure i una part per no veure. I el que se va fer, així se veu molt clar, però tot el mur va ser així, és que simplement després se va ficar una capa de Portland. Se va tapar per la qüestió que siga i així ha estat fins ara, des dels anys 50 i pico. Entenem que aquesta paret és anterior a l'època cristiana. Podia pertànyer a la mesquita. Una prova és la portada ogival que veurem, que no és del segle XVII i XVIII, és anterior. No obstant, a partir d'un nivell, on està la base dels contraforts, se veu un afegitó de la paret. Sobre aquest afegitó, que probablement es va fer al segle XIX, es van fer les bases de contraforts de carreus de pedra de cadirat, que són magnífics, i després estan els contraforts. Contraforts que llastimosament estan tractats d'una forma, diríem, deplorable, i esperem que se restauren realment perquè aquesta manera és bastant inadequada. És el mateix sistema del símbol. Clar, el mateix, sí, les rajoletes, clar. Que així en el seu dia no ho van fer bé, no van deixar les rajoletes. Sí.
Això és un arc escarser, és un arc de càrrega. Això se feia per a tindre una entrada a l'església mentre se construïa, possiblement. Entonces, òbviament, això no és una peça de catedral, ni molt menys, però sí que és una forma de construir d'un moment molt determinat, molt modest, que demostra el bon treball dels artesans, dels treballadors de l'obra d'aquell temps, i que ens pareix que és molt interessant que se veja també. És part de les fases de construcció, no és una part noble, però és que en totes aquestes fases de construcció, tal com diuen les cartes de restauració internacionals, se tracta de mostrar tots els elements constructius i no només els elements nobles o a la moda en un moment determinat. Llavors pensem que això és un exemple molt digne i que té que estar així present. Continuem en la part nord i estem davant d'una arcada gòtica. Estem mirant-ho perquè hi ha uns carreus de pedra de cadirat que estan i els altres falten. Però, a pesar d'això, es veu clarament perquè tota la paret segueix unes línies de pedra. I a la que ve l'arcada, aquestes línies desapareixen i ve un farciment de pedra d'una manera irregular. Aquesta arcada gòtica ens indica que tenim en la paret, és una paret medieval. I, en fi, nosaltres això és l'afirmació que fem i estem convençuts que és així. Així, perquè així està, igual així dins, com a l'arcada eixa no segueix un ordre, mentre que tota la paret té un ordre de fileres. Alineades. Però se veu clarament. Sí. I per este costat, puja per aquí, esto d'aquí. L'arc de mig punt seria l'entrada de l'església en el segle XVII. Les pedres són una meravella i és l'única part que en el projecte de restauració o de lo que siga que vulguem fer se deixava vist. Així, vora el campanar, tenim una zona de rajola massissa amb 3 finestres, 2 d'elles tabicaes, també en rajola massissa. No està molt clar quin és el sentit de tot això. Pot ser una reparació o pot ser una obra anterior. Fins i tot hi ha una hipòtesi que és que sí poguera haver un minaret de l'antiga mesquita. Realment, si no hi ha documentació i si no hi ha un treball d'arqueologia, és molt difícil afirmar ni una cosa ni l'altra. El que estem veient, l'espai entre les vidrieres, és la solució que proposa la Universitat Jaume I per a la nostra façana. Una manera que se vegen les distintes fases de construcció, cada element, que se vegen les pedres més boniques, més grans, més importants, diguem, però la resta que vagi cobert en una capa fina de morter per a protegir la paret, que és una cosa que ens interessa a tots, protegir-la de les humitats i protegir-la del que sigui. El nostre treball és perquè es conservi algo que considerem que és patrimoni local, ja que representa els nostres avantpassats. En aquest poble s'han fet moltes agressions al patrimoni. S'han llevat els abeuradors, el llavaor. S'ha llevat la font de la plaça Nova, on estan reflejats els oficis del poble i les activitats del poble. Encara estem a temps de conservar el que va deixant. Això no és una lluita contra ningú, i menys se vol fer que se polititzi. Sol se vol conservar el patrimoni. Aquesta polèmica que s'ha creat ha sigut a causa dels tècnics de conselleria, ja que al anar a dir-los que s'havia de conservar la pedra, varen dir que si demostràvem que la paret havia estat pintada de calç, no calia parlar més. Quan es van demostrar que era així, que la paret estava pintada de calç, van canviar de criteri. No sé pressionat per què o per qui. La qüestió és que s'ha creat una polèmica que nosaltres no la volem. Nosaltres l'únic que volem és luchar i estem lluitant pel patrimoni local. El mur de l'església, en la seva façana nord,
és el més antic de l'Església, probablement anterior a la pròpia Església. No sols nosaltres som els que recolzem la conservació, sinó que el Consell Valencià de Cultura, la Real Acadèmia de Belles Arts Sant Carles de València, la Universitat Jaume I, així com nombrosos historiadors, tècnics, doctors en art, arquitectes, arqueòlegs, opten per aquesta conservació. Per això nosaltres estem per a defensar aquesta opció perquè creiem la més raonable i la millor per al nostre patrimoni. Estem convençuts que tenim força moral i que tenim legitimitat tècnica per a dir que tota aquesta façana, aquesta gran façana, té que estar a la vista. Totes les fases constructives del mur tenen que estar a la vista. D'una manera o d'una altra, però té que ser visible. No pot ser que hi hagi una capa única de ciment o de lo que siga i com si fos un frontó. Les cartes del restauro, les cartes de restauració internacionals des de l'any 32 també avalen el que estem dient. Totes les fases constructives dels murs en un monument tenen que estar totes a la vista. A més, pensem que hi ha que respectar tradicions locals com d'arreglar pedra, les cosetes més populars com aquest arc escarser, per exemple. Inclús els tipus de pedra que hi ha ahí tots ficats, pensem que és una riquesa i que la interpretació d'aquest mur és d'una riquesa grandíssima. És un ítem patrimonial de primera fila per al poble. I així ho han dit molta gent, així ho han dit aquestes tres entitats que ja s'han anomenat. Creiem que, a més, hi ha que tindre en compte l'opinió dels habitants. No se pot treballar o canviar el patrimoni sense tindre en compte la participació de la gent que el viu cada dia i que se sent representat per aquest patrimoni. Entonces pensem que aquests tres informes s'han de tindre en compte i que el que se fa ja té que passar per ahí, forçosament. Són opinions qualificades i és la força de les opinions tècniques, que és una cosa que fins ara es discutia, que no creiem els tècnics. Els tècnics està molt clar el que estan dient. Té que quedar una paret que sigui una riquesa per al poble. Per tot el que hem vist i hem parlat, nosaltres encoratgem a les persones o a les entitats responsables de conservar la façana que treballen pel nostre patrimoni, per a conservar el nostre patrimoni a la vista de la gent i no tapar-lo per sempre conforme en algun moment se pretenia.